La tercera cita del circuit català de Breakdance ha fet parada a la pèrgola dels Serrallos i van poder veure els millors passos d'aquest ball de carrer dinàmic i acrobàtic que forma part de la cultura hip-hop. La prova va servir també per donar a conèixer una disciplina que per primer cop a París 2024 serà olímpica. Mucha gente que sabía lo que era, pero lo tenían como los que hacíamos vueltas con la cabeza o cualquier cosita así en cualquier punto de la calle, pero ahora al ser olímpico pues se está dando a conocer mucho más. También dignifica más esta danza, porque al final, aparte de un deporte, para nosotros es un arte. Hi van participar un centenar de ballarins i ballarines de totes les edats, de Catalunya, Espanya i altres països, com fins i tot Itàlia, França, Estats Units o Argentina. Entre ells, en Santiago i en Joel, dos companys de classe, per aquí el break és molt més que un simple ball. Que no només viu en la dansa, sinó en tota la cultura que engloba el breaking, saps? Tots els codis i totes les... no sé, com tots els missatges ocults que hi ha, saps? Com que no només és un... no és una dansa estúpida, no és una dansa només d'acrobàcies i de fer tirar-te per terra i trencar-te el braç, saps? Sinó que hi ha com tota una cultura amagada darrere que és molt, que porta molt, no? Jo crec. Hi ha missatge, no? Sobretot. Sobretot, en el meu cas, jo ho faig servir com a hobby, no hi ha gent que s'hi dedica, jo no, i per mi és la forma perfecta per desinhibir-me després d'un dia llarg i simplement per passar-m'ho bé amb els col·legues, fer una mica d'esport també i bàsicament això. A banda de la prova federativa, durant les 7 hores que va durar la cita, també hi va haver lloc per als balls d'un contra un i dos contra dos.